Benvinguts a un nou tutorial de Word. Avui aprendrem noves eines per utilitzar aquest programa. Començarem fent el títol, per exemple, la recepta del gazpacho. Un truc per seleccionar la paraula, a part de clicar i arrossegar, també és clicar 2 cops sobre una paraula i queda automàticament seleccionada des de principi a final. Després, recordeu que podem inserir un WordArt per fer un títol fabulós, per exemple aquest, i automàticament se'n transforma. A part, podem canviar el tipus de lletra si no ens convenç aquí, o canviar i donar-li un toc diferent aquí. Recordeu també que si posem el ratolí a sobre de la línia i veiem aquest símbol de la creu, podem clicar i amb el botó clicat moure el títol. Anem a fer ara o insertar una taula. Abans, però, m'asseguro d'on vull que aparegui aquesta taula. Aquí, per exemple, faig doble clic, apareix el cursor perquè la vull aquí baix. Taula, i farem una taula, simple, de 2 per 5, per exemple. Cliquem i ja queda dibuixada. Primera cosa, si jo clico o poso el ratolí a dintre de la taula que acabo de crear, apareixen aquest símbol per moure-la i aquest símbol per fer-la més gran o més petita. Primer la mourem centrada i després amb aquest símbol la puc fer més allargada. Així. I també podem buscar la línia del mig i quan veiem aquest símbol, clicar i arrossegar per fer que unes caselles quedin petites i les altres més grans. Aquí podem posar, per exemple, els ingredients que comprem. No ho sé, per exemple, 2 pebrots verds, 1 pebrot vermell. Anem posant els diferents ingredients, d'acord? Per exemple, mig quilo de ceba, 8 tomàquets, etc. Aneu fent fins que acabeu els ingredients de la vostra recepta. Què més ens interessa saber? Fixeu-vos, això és com les imatges. Quan jo clico a la taula, apareixen dues noves pestanyes que es diuen Disseny i Presentació. A Disseny podem seleccionar el disseny de la nostra taula. D'acord? Fixeu-vos que aquí puc veure una miqueta els resultats com queda. Quan us agradi un disseny, cliqueu i queda posat. En qualsevol moment el podeu canviar. Si anem a presentació, podem afegir files a dalt, a baix, a l'esquerra, a la dreta, per exemple. Insertar a la dreta i apareix just una fila aquí, perquè és on tenia el cursor. Recordeu que podem desfer l'acció en qualsevol moment, Jo puc ficar el cursor aquí i dir que vull una fila sota. I fixeu-vos que acaba d'aparèixer una fila sota. I també puc eliminar. Eliminar la fila. Aquesta. D'acord? Amb aquestes opcions ho podem provar. També és interessant que conegueu aquesta opció. Seleccionem tot el que hem escrit a la taula i des de la pestanya Presentació podem dir que el text estigui a dalt al mig a l'esquerra, al mig, al mig cap avall, d'acord? El que vulgueu vosaltres. Jo us recomano que aquesta opció sempre és la millor per les taules. I finalment també, com que es tracta de text, recordeu, que des de la pestanya Inici podeu canviar la mida i el color. I també el tipus de lletra, esclar.